això. imputat delinqüent. Jo li faig una pregunta molt senzilla. Si vostè fos la presidenta d'una Catalunya hipotètica, la que vostè vol, Déu ens lliuri, el dia següent, jo per vostè seria una persona migrant? Sílvia. Per què hauria de ser una persona migrant? Vostè ha arribat ara sense papers, està en una situació irregular? Jo podria fer la meva vida amb total normalitat, parlant en castellà... Vostè, la seva vida privada, evidentment, pot parlar una llengua que vulgui. Només faltaria que ara imposéssim aquí una llengua a la vida privada de la gent com van fer els espanyols amb els catalans fa uns quants anys. Jo en cap moment he parlat d'imposar llengües a nivell personal, individual o familiar. Em sembla que només he esmentat que si estàs desenvolupant una tasca pública tens l'obligació de dirigir-te al públic en català, com fa qualsevol país d'Europa, qualsevol. I si em permet, retorno a la dada sobre les presons, perquè el fet que el 45% dels presos a Catalunya siguin estrangers a càrrec de les administracions i dels contribuents catalans és autènticament una vergonya. Quan vostè o qualsevol pateix un càncer o pateix una malaltia i l'han d'hospitalitzar, estàs obligat a pagar-te tu les ampolles d'aigua, a pagar les targetes de les televisions, a pagar les targetes del seient de l'acompanyant perquè es pugui estirar. En canvi, a les presons, tots aquests malfactors estrangers els hi estem pagant sales de cinema, piscines fins i tot. Em sembla realment sorprenent que tots aquests... Aquest percentatge vostè engloba gent de l'estat espanyol? No, és un 45%, diguéssim, sense DNI. Sí. Però és totalment destinar aquests recursos a malfactors estrangers, perquè no són persones que hagin vingut aquí a treballar, sinó que han vingut aquí a delinquir contra els catalans, i que se'ls estigui a ells pagant absolutament tot això i en canvi s'estigui desprotegint els pacients catalans. Robert de Lleida, bona tarda. Hola, bona tarda, què tal? Què tal, què pensa vostè? Escolti, miri, és que la meva opinió és la de moltíssima gent, la majoria de gent, que opina, escolti'm, lo mateix és que aquesta senyora que té vostè a l'esquerra, que té la jaqueta negra... La Sílvia Reus. Sí, escolti, és que estic flipant jo, és que és una senyora que ho explica tan bé tot i té tanta raó que, escolti, és que tots crec que tindríem que opinar com ella, perquè és que si no estem perduts, en aquest país estem perduts, de veritat. Aquesta senyora és que tindria que tindre, jo què sé, és que se me fica la carn de gallina quan la sento, perquè només diu que veritats, tot el que diu és perfecte. Escolti, jo, de veritat, estic flipat jo amb aquesta senyora. M'ha dit que es diu, com? Sílvia Orriols, promotora de l'Aliança Catalana. Si vol, li contesta al moment, Sílvia. Si vol dir alguna cosa al Robert... No sé si és algun partit o què, però és que està dient la claritat, la veritat que passa en aquest país, de veritat. És que és autènticament... No ens explica com ho faria, és que no sé què dir jo d'aquesta senyora, de veritat, Estic aquí, però flipant. De veritat que tot el que està dient és que és el que està passant en aquest país i el que passarà. Aquí, si no tenim una mica de claritat a l'hora d'entrar gent cap aquí, perquè això d'esmenes, per favor, això és que tothom està en contra, aquesta gent està delinquint. Per 4 o 5 que vulguin, jo què sé, mirar d'integrar-se en aquest país, escolti, el resto, la majoria, tenen a delinquir. Si només cal mirar-los, escolti, jo sé un munt d'exemples de robatoris i coses, i fins i tot els Mossos ja estan farts d'anar amb aquests centres allà. De veritat, aquest país se'n va, però se'n va als trons, de veritat. Moltes gràcies, Robert de Lleida. Molts ben